Intentaré resumir bastant, perquè veig que ja són la 1:15 i ho tenia preparat. Intentaré. La meva formació no és acadèmic, soc empresari turístic, amb la qual això de fer xerrades no és massa el meu. Intentaré sortir-me com vulgui i intentar esquematitzar al màxim perquè després pugui donar temps al debat. El que sí que tinc a dir és que m'agradaria començar explicant com l'estació nàutica engega aquest projecte. O sigui, l'estació nàutica, abans el president de la confraria ha dit Palamós va viure una experiència estació nàutica, no va ser la millor, perquè va mancar la complicitat. D'entrada, va ser una estació nàutica que es va crear en dos pobles, Sant Antoni i Palamós, i això a vegades crea problemes. L'únic que ens està funcionant amb aquestes característiques és la de la Costa Daurada, que són 5 pobles majorment, i allà hi ha molta paciència i que són 5 una preta a l'altra. Aquí, entre l'Ajuntament, els empresaris i una cosa l'altra no acaba de funcionar. Però nosaltres vam creure que, abans en Jordi n'ha parlat, en aquest moment la col·laboració entre el sector públic i el sector privat per promocionar el destí és indispensable, o sigui, si no, no funciona. I com dic indispensable, s'ha d'entendre que el sector públic té una funció molt important en un destí, que és que el destí estigui d'excel·lència, i per nosaltres això és molt més important. És més important que es posi les eines i que ens ensenyi a pescar que no pas que ens porti el peix. Per naus el peix ja sabem fer nosaltres el que deia abans en Jordi. Els empresaris turístics, i abans amb el favor també n'ha parlat, som els especialistes en naus turístiques. El que no podem fer és netejar les platges o netejar el pont pesquer o construir naus. A partir d'aquí, el sector turístic, amb tots els agents que afecten el turisme, ens posem d'acord el 2009 i creem una estació nàutica perquè era la fórmula o l'ens que estava ja creat, que oferia un segell de garantia, que és molt important, perquè realment la gent, quan vol buscar un producte en una estació nàutica, sap que darrere hi ha unes empreses que han estat auditades i que compleixen els requisits. A partir d'aquí comencem a veure quina és la manera de poder potenciar el destí Roses Cap de Creus d'una manera especialitzada, perquè platges en tenim tots i són fantàstics. Jo des d'aquí estic veient la platja de Sant Antoni allà al fons, és una platja fantàstica, la de Roses també, però amb això sol no n'hi havia prou, i hem de posar-hi els extras que un fabricant de cotxes destaca cada vegada que vol posar el seu costat un altre. Nosaltres en aquell moment vam buscar l'especialització i vam començar amb una aliança que encara existeix, amb el grup d'esports nàutics, especialitzant-se amb la vela, i des que es va començar a créixer el 2011 i el 2012 a Roses ja s'han fet 14 o 15 competicions a nivell internacional. Per l'any que ve també tenim un projecte, ja penso que són 14 competicions més, vull dir que aquest tema ja funciona, però sempre amb la col·laboració sector turístic amb un agent especialitzat, en aquest cas amb el club nàutic, amb el grup d'esports nàutics, que són especialistes en muntar aconteixements. Ells munten els aconteixements, nosaltres fem tot el que és l'acolliment, les relacions públiques i la promoció exterior de l'aconteixement. Aquí vam veure que un cop es va començar a parlar del pesca-turisme, degut, també tinc que dir, faig un parèntesi, al canvi generacional, perquè això amb els pescadors del segle passat, això no seria viable. O sigui, jo recordo com a regió de turisme, les primeres visites que vaig fer a la llotja, ja era l'Antoni i Inés de testimoni, amb l'anterior president, em foragitaven perquè no volien que anés allà amb els turistes a ensenyar-los a la llotja. Avui, amb la junta de la confraria i nosaltres som una sola peça. O sigui, no cal el que com a copartíceps d'aquest projecte de pesca-turisme decideix l'estació nàutica, té el beneplàcit de la confraria i el que fa la confraria té el beneplàcit, perquè realment hem tingut clar que l'única manera de tirar endavant era anar junts. I a més, abans n'has parlat, o sigui, sense demanar un duro a l'administració. O sigui, aquest projecte de pesca-turisme de Roses s'ha promocionat sense demanar ni un euro a l'Ajuntament de Roses. O sigui, l'únic que hem demanat a l'Ajuntament de Roses és el recolzament i ens ha creat un logo amb el seu equip de difusió, però a l'Ajuntament de Roses no ha fotut la mala butxaca ni d'un euro per tirar
tirar endavant aquest projecte. Ha sigut un projecte que realment hem tingut la sort de fer viure, com abans n'ha parlat el ponent, fer viure experiències úniques i extraordinàries als nostres turistes. L'experiència ha sigut un 9,67 sobre 10 al nivell de satisfacció, suposo que això ho diu tot. I el que tenim la gran sort és que hem pogut o podem fer viure aquesta experiència en un entorn privilegiat. El fet de poder fer gaudir, com has dit abans tu, dins de la Delta de l'Ebre, nosaltres tenim la gran sort que aquesta experiència es viu en un parc natural extraordinari, que és el Parc Natural de Cap de Creus. Fixeu-vos que si entreu a la nostra pàgina web veureu que la nostra estació nàutica no és només Roses, sinó que és estació nàutica Roses Cap de Creus. Des del primer moment vam tenir clar que el projecte era un destí, no una població, i realment la nostra estació nàutica va fer més o menys des de Portbou fins a l'escala, o sigui, tot el que és la badia de Roses, perquè realment una estació nàutica agafa uns 45 quilòmetres de costa, Jordi, amb la qual la nostra és la primera i va fins a l'escala que després allà ens convertim els associats en Estartí. Però bueno, amb un bon rotllo fantàstic, vull dir que no tenim cap mena de problema. Però sí que el valor afegit que té és aquest, que estem en una de les badies més maques del món i el poder contemplar una sortida del sol al mig del mar és una cosa que no té preu, i aquí es comparteixen diferents experiències, el paisatge i l'experiència de la pesca. És una oferta variada perquè hem configurat una mica una oferta per totes les butxaques. Comencem amb un primer preu a 35 euros, que són sortides amb caiac a veure l'activitat amb una embarcació de tresmall. Tenim 95 euros a bord d'una embarcació de pesca artesanal i 140 amb una embarcació d'arrossegament. Aquestes totes amb una atenció personalitzada fantàstica, perquè aquí tenim que les sortides que es fan amb pesca artesanal hi ha un esmorzar a bordo i les que es fan amb embarcacions d'arrossegament, des de l'acompanyament, l'esmorzar i el dinar. Abans, quan hem començat aquesta ponència, arribava aquest creuer que tenim aquí davant. Penseu que aquest creuer, amb un estudi no fet per nosaltres, sinó per Ports de la Generalitat, la mitjana de despesa per passatger d'aquest creuer són 53 euros. D'aquests 53 euros, aproximadament el 50% d'això queda diluït perquè s'ho queda la companyia, el transitari, amb el qual calculeu el que queda de cada passatger d'aquest creuer. Penseu que una sortida de pesca-turisme, la majoria d'elles es fan amb embarcacions d'arrossegament, estem parlant de 140 euros per sortida, i a més, la majoria dels turistes que arriben per fer aquestes sortides s'allotgen 2 nits de mitjana al municipi. Amb la qual sumem més, com a mínim, 1-2 àpats que fan, i la majoria no arriben sols, sinó que arriben en parella. Mireu la diferència de potenciar una activitat com la que estem fent, una activitat sostenible que no afecta absolutament res i que a vegades no se li dona el valor que correspon, perquè si sumem tot això, veurem que cada estada de pesca-turisme pot deixar entre 300 i 400 euros per persona al municipi. Això és important. Tenim que dir que el balanç d'aquesta activitat per nosaltres ha sigut extraordinari, perquè realment, gràcies a aquesta activitat, com que no tothom pot accedir-hi perquè estem capats per tots costats, és una activitat que es pot fer de maig a setembre, tot i que en aquest moment això està fora de lloc, perquè el mes d'octubre el temps és extraordinari, i jo crec que aquí s'hauria de deixar una mica més l'aixeta i deixar-ho a criteri del patró de l'embarcació, perquè podem tindre dies al mes de maig que amb molt mal temps, i podem tindre dies al mes de novembre que com temps fantàstic, amb la qual això ens permetria allargar molt més la temporada. Per tot i això, aquesta activitat ens ha permès triplicar les visites a la llotja. O sigui, l'activitat de les visites a la llotja es portava fent amb una activitat molt i molt tranquil·la. Aquí hem anat al 100% de l'ocupació que teníem prevista, perquè la llotja feia 2 visites a la setmana, en aquest moment hem de fer-ne 5, que és el que permet una visita diària, sempre i quan
interfereixin en res amb l'activitat de la pesca, perquè això és molt important. Vull dir que cada vegada que presentem una novetat amb la cofradia, amb l'Antonio, l'equip de l'estació nàutica, sí que us reuneixen perquè realment l'activitat que fem no molesti absolutament per res. Això és bàsic. O sigui, és una activitat, a més, hi ha uns ingressos extraordinaris, però tinguent en compte que el pescador, el port, és una activitat industrial i realment ha de ser sempre compatible. Cal destacar també el ressò mediàtic que ha tingut. O sigui, gràcies a que hem presentat una experiència innovadora, una experiència única, hem tingut la sort que l'equip que ha gestionat això, l'equip de comunicació del projecte, l'empresa que ha fet el projecte, que ha fet l'estudi i que ha creat el model, i els col·laboradors tant de la cofradia com de l'estació nàutica han fet un treball molt important per tindre un gran ressò mediàtic. Només durant els 2 mesos d'estiu hem sortit a 7 televisions amb un total de 44 minuts. O sigui, vam tindre la sort inclús d'arribar a estar en un telediari un diumenge a la nit a nivell internacional. Hem tingut 46 minuts de ràdio, hem sortit a 8 mitjans de premsa tradicional a nivell de tot l'estat espanyol, fins i tot hem arribat a ser portada d'un suplement al periòdico, revistes, agències, 31 mitjans digitals. O sigui, el Pesca Turisme ha fet la campanya de promoció d'arròs durant aquest estiu. Podem haver gastat diners en publicitat, però realment la campanya de promoció del destí a l'estat espanyol l'ha fet el Pesca Turisme a cost zero, gràcies a aquesta publicitat del sector pesquer i el sector turístic i tot l'equip que han treballat com lleons perquè això sortís de tot, posant-li els mitjans de comunicació planent. O sigui, com ho vols? Vols una barca a les 9 del matí i la vols d'aquesta manera, vols els cairecs a les 7 del matí, com ho vols? O sigui, la feina d'aquest equip de comunicació que hem tingut ha sigut extraordinari per poder tindre aquesta difusió, perquè si no no ho aconseguim. Fins aquí la feina feta, però un projecte no està mai acabat. En aquest moment, el proper repte. El proper repte, el passat mes d'octubre, el mateix equip, Ajuntament, Cofradia i Estació Nàutica, van presentar un nou projecte per crear un centre d'interpretació del món pesquer al Port de Roses. Aquest és un pas més per vincular el turisme i la pesca. Consolidar el que ja tenim, però fer un pas més que ens permeti, abans del com parlava, de poder allargar com sigui. Nosaltres hem fet el túnel d'Eiving. Aquí el que es tracta és que tot l'any el pesca turisme sigui vigent. A partir d'aquí hem dissenyat tot un circuit sempre sense interferir el món pesquer, inclús amb càmeres a bord de les embarcacions, perquè realment amb un auditori efímer al port pesquer, que realment es pugui arribar a una escola i pugui veure com una embarcació està pescant a temps real a 15 milles de la costa. Aquest projecte faria possible obrir definitivament el port pesquer al sector turístic i recuperar part del seu patrimoni. La voluntat és que esdevingui un centre de referència sobre el mar, la pesca i la vida marinera a la Costa Brava. També es vol que serveixi per donar un impuls al sector pesquer i per incentivar una vegada més les pràctiques sostenibles relacionades amb el mar. Un altre molt important, que és impulsar el sector pesquer amb ingressos directes i poder potenciar la promoció d'un producte local i de qualitat com la pesca. El retorn de quan arriba una persona, abans n'ha parlat també, té una visió completament diferent del peix i del valor del peix. Un cop has anat a pescar i veus la duresa i veus tot això, tens una referència completament diferent. I un altre repte que tenim per l'any 2014 és començar a trobar nous canals de comercialització. En aquest moment la comercialització d'aquest producte s'ha fet pràcticament tota des dels limitats mitjans que té una estació nàutica. O sigui, les xarxes socials, les campanyes d'AdWords,
molt important, la complicitat amb els empresaris d'allotjament. O sigui, hem intentat convertir els recepcionistes, els metres i els cambrers dels establiments en ambaixadors d'aquest producte. I per això l'única manera de fer-ho és que existeixi una estació nàutica, perquè l'estació nàutica hi participa tothom, des d'un taller mecànic a un dentista a qualsevol persona que tingui una activitat d'efecte al turisme. Amb la qual una mica aquest és el repte 2014. Nosaltres estem molt i molt contents i agraïm moltíssim que el sector pesquer que ens hagin obert les portes, i crec que ells també estan molt contents de la col·laboració que hem tingut, i aquest és un model d'èxit. A vegades ens sembla que cadascú pot anar per les seves i avui en dia la unió fa la força i si no anem tots junts aquest destí no el tirarem endavant. Penseu que la Costa Brava, com jo deia fa molt pocs dies en una entrevista que em va fer l'Imma Bosch al Punt Diari, és una destinació amb lletres majúscules. Però perquè sigui així només hi ha una manera, que tota la gent que hi viu aquí ens ho creguem, i això a vegades costa. Ens sembla sempre que la porta al costat tenen un destí més maco que el nostre, i no és així. El nostre és un dels millors destins turístics de tota la Mediterrània. Gràcies.